de la celebració d'avui està molt clar. És només perquè volem la igualtat amb l'home, no volem res més. Volem ser iguals, tenir els mateixos drets, els mateixos deures, i esperem que, no sé quan serà, suposo que trigarem, però esperem que algun dia arribem a assolir el que seria normal per la humanitat, que és que els homes i les dones estessin equiparats amb tots els drets i deures. Venim de molt lluny, companyes. Avui encarem la lluita de totes les dones que ens han precedit en la història. Borratxa o sola, quiero volver a casa. Tots els gossos es desapareixen, no